Inaugurat aquest dissabte, dia 12 de desembre del 2020, a l'Església Parroquial de Santa Eulàlia d'Esparreguera, el seu pessebre monumental 2020. Un pessebre llum i de pau en uns moments difícils que tots estem vivint, en un any dolorós que passarà a la història com l'any del Covid-19 a Esparreguera. El disseny del pessebre d'enguany és obra de l'Enric Martínez. És de caire més modern, innovador, ple de detalls i simbolismes que el de l'any passat. El seu equip de col·laboradors, aquesta vegada, aquest pessebre monumental l'ha situat al bell mig del passadís central de la nau del nostre temple parroquial. El pessebre restarà visitable fins passades les festes, com sempre ve sent habitual. El podeu veure per mitjà de la vidriera i a l'obertura d'aquesta més properament. Tanmateix, si la vostra visita familiar coincideix amb alguna celebració o acte litúrgic, podeu col·laborar mantenint el recolliment de les persones participants.